Alexa, obre Infermera Virtual. A la nova skill d'Infermera Virtual podràs trobar vídeos sobre alimentació saludable, tant en català com en castellà. Dime, ¿qué vídeo quieres ver? Recomanacions generals. Recomanacions generals per a una alimentació saludable. Parlem d'una alimentació saludable quan conté tots els grups d'aliments d'una forma equilibrada i variada. A més, a la nova skill d'Infermera Virtual podràs trobar una selecció de receptes saludables, també disponibles en català o en castellà. Ahora que ya sabes qué puedo hacer, dime, ¿qué quieres hacer?